tenim el Menut en òrbita, el segon nanosatèl·lit del govern de la Generalitat de Catalunya i, per tant, el segon pas en aquesta estratègia New Space del govern del país, justament que procura posicionar Catalunya i la seva tecnologia, les seves empreses també emergents en aquest sector, en un entorn que creixerà molt els propers anys, que serà estratègic, que és clau per explicar no només una part de l'evolució industrial europea, sinó sobretot també dels avenços tecnològics que no només s'aplicaran en aquest camp, sinó en molts d'altres. El Menut, com dèiem, és el segon nanosatèl·lit i en aquest cas el que es dedica és, des d'un punt de vista científic, a l'observació del territori.